Xbox. National Geographic. Al planeta Terra hi ha moltes espècies animals. Centenars, milers, centenars de milers, milers de milers, centenars de milers, milers de milions, milions de milions... Però només una és capaç de raonar. No m'ho diguis! L'ésser humà! Exacte. Avui, a National Geographic, la mort. Hola, sóc en Bob. Els humans són animals previsibles per naturalesa. Tots neixen, envelleixen i moren. I sempre per aquest ordre. Bé, excepte els cantants de rap, que moren abans d'envellir. La majoria d'humans tenen por de la mort. Per això, molt sovint la neguen i eviten pensar-hi. Sincerament, doctor, és molt greu. Home, doncs ja que ho pregunta, la veritat és que sí. La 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 la. No l'escolto, no sento res. La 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 la. Li he dit que era greu. L'home anhela morir de forma plàcida o heroica. No obstant això, moltes vegades la seva mort és força vulgar i fins i tot ridícula. Però si hi ha alguna cosa que realment inquieta l'ésser humà és no saber què l'espera més enllà. Hi ha vida després de la mort? Veig llum al final d'un túnel. Això vol dir que el cel existeix. I que allà m'hi podré reunir amb la teva mare per passar junts l'eternitat. No, pare, és que ara mateix passem per un túnel de veritat. Ho veu? No s'està morint, pare! Adéu, fill meu! Vaja, ara sí. Fins al pròxim capítol de National Geographic Animal. Els animals racionals que han aparegut en aquest documental no han estat maltractats. Bé, alguns sí.